moment de parlar de xarxes socials i ho fem, com sempre, amb la nostra experta, la Vanessa Montserrat, de P Social Media. La tenim aquí, als estudis de Ràdio Sant Feliu. Vanessa, molt bon dia, benvinguda. Bon dia. Què tal, com estàs? Molt bé. Sí, nova temporada aquí amb nosaltres. Sí, encantadíssima. Portem unes quantes ja, eh? Unes quantes, eh? Sí, les hauríem de comptar un dia. Pues fa... Ja ho mirarem. Mínim 6 anys. Mínim, eh? Sí. Imagina't. Déu-n'hi-do, i com han canviat les xarxes bueno, en 6 anys. Imagina't. Abans, quan vaig començar, no es podia ni programar i anava amb l'ordinador allà o amb el mòbil. Hauríem de recuperar el primer programa que vam fer. De què vam parlar de xarxes. Doncs pues mira, ho podríem mirar. Sí, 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 això ho farem. Farem, va, queda pendent. Avui ens parlaràs, Vanessa, dels objectius SMART. Exactament. Molt bé, SMART són unes sigles, entenc. Exacte. Perquè la paraula SMART és intel·ligent, no? La paraula així... Però són sigles, i ja explicarem què volen dir aquestes sigles i per què serveix, no? Què és això dels objectius SMART i què podem fer, no, amb això. Molt bé, doncs, a veure, anem lletra per lletra, no? Som-hi. Començarem dient que SMART és un mètode que ens ajuda a definir els nostres objectius de manera intel·ligent i concreta. I anem a veure què són aquestes sigles. La S és d'específic, en anglès, específic. La M és de mesurable. La A és de achievable, és que jo l'anglès el tinc allà, eh? Achievable, que és assolible. La R és de rellevant. I time, la T, de temporal, no? Time bound. Això ens obliga a definir objectius amb molta més claredat i a evitar aquells desitjos com, per exemple, vull créixer a xarxes, no? Que seria com molt genèric. Clar, i no, massa bueno, genèric. Massa genèric, no? Pues, doncs amb SMART podríem transformar aquest desig en una acció real, com ara, vull augmentar un 20% els meus seguidors a Instagram en els propers 3 mesos. Això, o sigui, ja, això canvia, ja, això ja no té res a veure, no? Doncs, bueno, anem a veure què volen dir cadascuna d'aquestes lletres, així com més en profunditat. La S d'específic, quan parlem de ser específics, ens referim a definir exactament què volem aconseguir. En lloc de dir vull més interacció a les xarxes socials, doncs hauríem de concretar-ho, com per exemple, vull augmentar els comentaris i likes a les meves publicacions d'Instagram. Vale? Això vol dir ser molt més específic, igual que dèiem en el primer exemple. No? Molt bé. La M de mesurable, més en concret, doncs vol dir que els objectius han de ser mesurables. Perquè puguem saber doncs, si els estem assolint o no, no. Tornant a l'exemple anterior, afegim una xifra. Vull augmentar els comentaris i likes un 15% en els propers 2 mesos. Que aquí vull... O sigui, quan parlem d'un temps específic, és de TEDA, no? La final. La A d'assolible, aquest punt és clau. Hem de ser realistes, també, no? Clar. No podem esperar a passar de 100 a 10.000 seguidors en un mes. A més, us diré, ja faig un break aquí, i que m'he trobat en molts casos i molts clients em pregunten escolta, és que m'han ofert pujar seguidors de tant, hi ha una empresa que es dedica a pujar seguidors, a aconseguir seguidors, i m'ofereixen 10.000 seguidors, i dic, mira... anem a aterrar això una mica. De res et serveix, això ja ho hem comentat moltes vegades, no? Que de res et serveix tenir un número gran o un volum gran de seguidors si al final no interactuen amb tu. Llavors, al final què vols aconseguir? Doncs augmentar les teves vendes dels teus productes o dels teus serveis i arribar a un públic que estigui interessat realment en els teus productes o els teus serveis. Llavors, de poc et serveix augmentar aquest número de seguidors que al final no seran clients potencials teus. No? No és tant la quantitat com la qualitat, no? Correcte. Llavors també us he de dir que si us detecten que heu augmentat, perquè ja això es pot mesurar també, que heu augmentat ràpidament de número de seguidors i és una
cosa rareta, doncs us poden fins i tot tancar el compte. O sigui, vull dir que aneu amb compte amb això. Vaga la redundància. Molt bé, molt bé. Vale, després d'aquest break, us diré, la R de rellevant, no?, que anàvem per aquí. Els objectius han de tenir un impacte directe amb la vostra estratègia general. És a dir, pregunteu-vos, aquest objectiu em servirà per créixer o millorar realment? Si augmentar els likes no té un impacte en les vendes o en la construcció de la comunitat, doncs potser no és un objectiu rellevant, no? Llavors, doncs, hem de mesurar, o sigui, hem de veure què realment ens interessa, no? I per últim, la T de time bound, o sigui, amb límit de temps, que és amb els exemples que us he posat abans, han de tenir una data límit, qualsevol objectiu. No val que diguem, ah, doncs m'agradaria això, i no posem una limitació, doncs al final això, al final es queda en el temps i es perd, no? Doncs, com us deia al principi, no podem dir vull créixer a les xarxes socials sense establir quan ho volem aconseguir. Vale? O sigui, hem de posar una data específica, per exemple, doncs, vull augmentar els meus seguidors o la meva interacció en un 20% abans del 30 de novembre, per exemple. Llavors, prenem acció i hem de veure què hem de fer, no?, per aconseguir aquest objectiu. Clar, aquests objectius són bàsics, no?, per poder establir una bona... una bona estratègia de màrqueting. Correcte. O sigui, per què serveixen, no? Doncs pues això mateix, no? Definir aquests objectius smarts no només és una manera de ser més organitzats, sinó que ens permet enfocar els nostres esforços allà on realment importa, no? A més, ens dona, doncs, una sensació d'assoliment, i quan assolim un objectiu ben definit, podem mesurar també el nostre èxit amb dades més concretes, no? I això és especialment útil, sobretot dintre de xarxes socials. Sovint també ens sentim perduts davant de tant de contingut i de, ostres, no sé què fer, no sé per on tirar i tal, doncs... si tenim aquests objectius smarts establerts, doncs sabrem exactament què hem de fer, no? Si el nostre objectiu és aconseguir, ja què sé, 500 seguidors nous, ja us dic que no us torneu bojos amb el número de seguidors, però per exemple, no? Perquè és que és veritat que molta gent ens trobem en aquests casos, no? Doncs, si voleu aconseguir això, no?, aquests 500 seguidors nous en 3 mesos, doncs podem anar ajustant la nostra estratègia i mesurant si estem en el camí correcte, no? També ens ajuda a no perdre el focus, que és el que dèiem, no?, que a vegades és com, ostres, al final em poso un objectiu tan genèric que no sé ben bé quan i què i com, no? I en lloc de dispersar-nos tant, doncs, provant moltes coses diferents o, jo què sé, dir, ah, mira, doncs anem a fer aquest tipus d'estratègia o no, tal, i al final, doncs no. Doncs centrem, no? I hem de centrar la nostra energia en accions concretes perquè sabem quins resultats estem perseguint, no? I després us poso com a final, perquè anem una mica tristets, no? Com aplicar això en una campanya de xarxes socials? Doncs vinga, ràpidament. Tenim clar quins són els objectius smarts i per a què serveixen, posem en pràctica, no? Imagineu-vos que teniu un petit negoci de moda i voleu promocionar la vostra nova col·lecció de tardor, no? Que ara comença la tardor. L'objectiu... Que ja aniríem una mica tard, eh? Bueno, ja aniríem tard, sí, però... Hauríem de preparar la de l'estiu de l'any vinent, ja. Sí, en realitat, sí. Doncs l'objectiu seria vull vendre més peces de la nova col·lecció, però... si no ho convertim, o si ho convertim més aviat en un objectiu smart, sonaria així, no? En comptes de vull vendre més peces, vull vendre 100 peces, específicament, de la col·lecció de tardor. Mesurable, vull vendre 100 peces a través de les meves publicacions a Instagram. Assolible, amb el meu pressupost publicitari i el meu públic actual, sé que puc assolir aquesta xifra. Rellevant seria, aquest objectiu és rellevant perquè vull augmentar els meus ingressos i fer créixer la meva marca online. I
el temps límit quin seria? Doncs vull vendre aquestes 100 peces en un termini de 30 dies després del llançament de la campanya. Sí, si pot ser abans de que acabi, no? La tardor. Bueno, sí. Perquè si no hauràs de vendre a preu de saldo. Exacte. Doncs un cop definits aquests objectius ja podeu començar a planificar la vostra estratègia de contingut, no? Podeu fer vídeos, col·laborar amb influencers o bé llançar també anuncis pagats per Instagram. Sigui com sigui, doncs tindreu una direcció clara i sabreu si esteu apropant-vos al vostre objectiu. Fantàstic. Aquí els objectius SMART i si teniu qualsevol dubte o necessiteu ajuda, doncs estaré encantadíssima d'ajudar-vos, ja sabeu. Molt bé, fantàstic. Doncs Vanessa Montserrat, d'AP Social Media, la nostra experta en xarxes socials, en definitiva. Moltíssimes gràcies, com sempre, i fins la propera. A vosaltres.